Seguim amb la següent pregunta. ¿Cómo funciona la sección de béisbol del Barça? Al programa hem anat parlant de seccions no professionals al llarg de les setmanes d'handbol, d'hoquei herba, d'hoquei patins, també de patinatge. Avui és el torn del béisbol, ens ho demana un aficionat al Futbol Club Barcelona i per això hem convidat al programa en Josep Joaneda, des de fa 7 anys responsable de la secció de béisbol del Futbol Club Barcelona. Benvingut, Josep. Hola, gràcies. Moltes gràcies. Explica'ns una mica, en general, com funcioneu. Molt bé. Doncs mira, funcionem com una secció més. Som una secció oficial del club des de l'any 41, des del 1941 que es va fundar, i tenim totes les categories dintre del món de l'esport, del béisbol. És a dir, tenim una escola que també aglutina els jugadors alevins, tenim infantils, tenim cadets, juvenils, un segon primer equip i el primer equip que juga a la divisió d'honor. És a dir, que és una secció oberta als socis del club, sobretot en les categories inferiors, el que és escola, alevins i infantils. Diguem que això és l'etapa de formació pura i després, a partir de cadet, ja es va fent una competició, per dir-ho d'alguna manera. Parlaves de la divisió d'honor, que és com la màxima distinció de la Lliga Espanyola, no? Nosaltres estem lluitant des de ja fa uns anys a la màxima categoria del béisbol. Explica'ns com us ho feu amb els nens i nenes que han de començar ja des de petits a practicar aquest esport, a difondre el béisbol, un esport amb tanta fama als Estats Units, per exemple, i que aquí té una arrelada més complicada. Doncs no és fàcil, sincerament no és fàcil, perquè, com tu dius, és un esport que a altres països està molt arrelat, i aquí a Espanya, a Catalunya, a Barcelona, és complicat trobar nens que vulguin practicar el béisbol. Sí que fem una tasca anant per les escoles, a través del nostre coordinador a les categories inferiors, Jorge Miqueley, que és una persona que es dedica a anar per escoles i a difondre una mica el nostre esport. Arrel d'això, ja comencem a notar que cada vegada tenim més nens a les categories inferiors i això la veritat és que ens omple una mica de joia, no? Ven-nos el béisbol. Quines bondats té l'esport? Mira, és un esport, se li diu esports. És un esport de conjunt, però on cada jugador té una funció molt específica dintre de l'equip. És a dir, que és un esport de conjunt, evidentment, però on cada persona, de forma individual, ha d'aportar moltíssim en aquest esport. L'esport, com a tots els esports, el que fa és enriquir les persones, no? El nostre també ho fa, Jo penso que tot nano que ha provat de jugar a béisbol, bé a l'escola o a les nostres escoles, queda enganxadíssim en el nostre esport. Jo soc un clar exemple d'això. Jo fa 15 anys no havia vist un partit de béisbol, no l'havia vist. I com vas descobrir-lo? Doncs d'una forma molt curiosa, a través dels meus fills, justament, per una sèrie de televisió japonesa que es feia en aquell temps a TV3 i per un anunci que va fer l'anterior delegat de la secció de béisbol del Futbol Club Barcelona, el senyor Marco, que va morir fa uns anys, els meus fills es van aficionar a aquest esport. I jo, quan em van dir que volien jugar a béisbol, els vaig dir, esteu bojos. I va ser veure els primers entrenaments, va ser veure els primers partits, començar a entendre l'esport. Una persona que tenia al costat m'ho explicava i vaig quedar realment enganxat i des d'això fins ara, és a dir que soc responsable de la secció. Quines habilitats físiques ha de tenir un esportista? Segurament la velocitat és important. És un esport explosiu, és a dir, quan un bat la pilota ha de córrer rapidíssimament a primera, ha de ser àgil, ha de tenir rapidesa mental. I força? Força també. És important tenir bon braç, sobretot els llançadors, els pitchers, han de ser gent molt preparada, amb els seus braços han de ser potents, però vaja, és un compendi de moltes habilitats. I quina és l'edat idònia perquè comenci una persona a practicar-lo? Quan més aviat, millor. Nosaltres sempre diem que si un nen pot començar en 5 anys, de fet, a l'escola en tenim 2 de 5 anys, són uns autèntics cracs, els hauríeu de veure, són uns nanos que
que no havien jugat mai a béisbol, però els dones un guà i una bola i et fan meravelles. Però vaja, si un comença a 7-8 anys, doncs està molt bé. Són molt llargs els partits de béisbol, oi? Sí. De fet, són partits que no poden acabar... El béisbol és un esport que no pot acabar mai en empat. És a dir, sempre ha d'haver un guanyador. Això significa que s'han de jugar tantes entrades com calgui perquè hi hagi un vencedor. Si això significa que el partit s'ha d'allargar 5-6 hores, doncs és així. I això no canviarà, eh? Això en principi no canviarà, són les així. regles des que va començar i això és així. Qualsevol persona que hi estigui interessada, si es posa en contacte amb el club, pot demanar informació de com apuntar el seu fill o filla a jugar a béisbol? Efectivament, i nosaltres estarem encantats d'informar-li quins són els passos a seguir. Podrà venir uns dies a entrenar sense cap tipus de compromís per veure si li agrada l'esport, si no li agrada. És a dir, que estem oberts a qualsevol tipus de persona que pugui estar interessat en el nostre esport. Molt bé. Josep, doncs moltíssimes gràcies i felicitats per la feina feta. Moltes gràcies a vosaltres.